Aquests són alguns dels 18 migrants magrebins localitzats en una embarcació avui prop de les 8 del matí a Cala Galiota, al municipi mallorquí de Ses Salines. La policia ha optat avui per l'antic quarter de Son Tous per traslladar-los, on també han de dur els 23 que s'han localitzat passades les 10 del matí a la platja d'Escarbó, també a Ses Salines. Els 20 que varen arribar ahir foren traslladats a la prefectura de la Policia Nacional de Palma. Ha estat un dematí mogut aquí, al centre d'acollida temporal d'estrangers de Son Tous. Enguany anam camí d'igualar el rècord històric de l'any passat d'arribada irregular de migrants a les Balears. De fet, han arribat manco embarcacions que l'any passat, però exactament el mateix nombre de migrants, 2.402. Enguany, pràcticament la meitat s'han localitzat a la zona de Cabrera. A Formentera n'han arribat prop de mig miler en 35 embarcacions i a Eivissa 145 en 12 barques. Precisament en una de les barques arribades a Formentera és on es té constància de l'únic mort fins ara. Va ser en una barca interceptada al sud de l'illa dia 9 de juny. Prop d'un 60% de les embarcacions no han arribat a tocar terra, s'han interceptat abans. 9 de cada 10 persones localitzades han estat d'origen magrebí i la resta subsaharians. I el 95% han estat homes.